Hola, avui som amb el Ben, que té un compte d'Instagram sobre viatges. Viatges a Catalunya, El compte és @ben_cat. Molt bé, nosaltres ja et seguim. Sabíeu que diuen que els catalans som garrepes? Avui veurem si aquesta fama és certa o no. Som-hi! Pensa vostè que els catalans som garrepes? Home, potser tenim un punt, però no tant com potser ens diuen. Val? O sigui, el que s'ha sentit sempre, de que mirem la pela, diguem-ho així, doncs un potser sí que el tenim. Bueno, jo crec que l'economia la tenim molt present i vigilem molt amb què ens gastem els diners. Garrepes, no. Perquè ho hem de ser. És sempre una terra d'acollida. Si un és acollidor, no pot ser garrepa. Jo penso que també som generosos. No té res... Diria que són dues coses diferents. No, Per què no? perquè el que és català de debò és generós. El que passa que és prudent a l'hora de gastar els seus diners. No sé, suposo que ens ho pensem molt abans de gastar, més que ser garrepes, jo crec. Som molt reflexius i analitzem molt abans de fer una despesa. Creieu que els catalans són garrepes? No. No? No. Per què? Home, només has de veure la Marató Solidària de TV3, vull dir, no és pas precisament que es noti que siguem garrepes. Però I cada cop que hi ha una cosa per organitzar, som els primers. En tot. Vull dir que no som garrepes. Hi ha de tot, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. Jo crec que garrepes no. El que passa que no ens agrada llançar res, entens? I ho cuidem molt. Sabem el que ens ha costat i ho cuidem molt tot. Els garrepes no crec que ho siguem. No. n'hi ha que sí i n'hi ha que no. No? Hi ha de tot, igual que tot arreu. No, jo crec que això és una frase feta, però que devia ser de molt enllà i ara jo crec que les coses han canviat. No ho crec. Una mica rates, així egoistes. Però necessari. Una mica, no? És per estimar-se a si mateix. Jo diria que no, jo diria que més com garrepes som més estalviadors. Et consideres garrepa? Amb segons quines coses sí, amb segons quines coses no, perquè per la meva família no, i sóc agraït, això sí. No massa, no, crec que no. Per què? Doncs perquè a vegades hauria de ser una mica més garrepa. Val? Crec que alguna vegada hauria de ser més. Sí que m'agrada poder ajudar les persones i de vegades és en forma econòmica i de vegades no. No em considero garrepa, però també és veritat que això, com que els diners els compto molt, això per allò, no m'agrada gaire... Bueno, o sigui, tinc molt en compte la meva economia i no em vull gastar més del que no tinc. Llavors, per això també vigilo en aquest sentit de ser molt coherent amb els meus ingressos. No, jo no. No. Per què? Perquè faig molt pels altres. Per la família, pels companys de treball, per la feina. Soc donant de sang. Participo en moltes activitats per ajudar els altres. No, jo no sóc garrepa. No, la veritat és que no. Per què? Bueno, en què el sentit de garrepa significa que que ho faci un altre o que pagui un altre, en aquest cas. Doncs jo no crec que sigui així. I tu ets garrepa? No. Per què? No sé, diuen que sóc generosa. Vull dir que m'agrada doncs fer favors als altres, servir als altres, que els altres estiguin contents. Per exemple, ara estic de pas aquí, doncs ja he anat a comprar el pa de passi pels de casa meva. O sigui, no. Pels altres no m'acosta gastar diners. Per mi sí, però pels altres no. Garrepa no, però sí que miro bastant això que et deia, no? Amb què gastar. No. No, al contrari. Gota, al contrari. Donem més del que quasi bé hasta massa. Tindríem de ser mica més... Més garrepes, més procurar per nosaltres. Que no som gotes. Doncs una mica, en el que m'interessa. Hi ha coses que sóc molt esplèndida i hi ha coses doncs, que sí, que miro d'estalviar. Tots hem de mirar una miqueta d'estalviar, i més ara. Depèn de... Ella més que jo. Sí, això és veritat. O sigui, depèn de quan. També és necessari, clar. No garrepa, però sí estalviador, perquè jo quan
quan estic amb amics jo m'agrada més pagar per a ells i el proper cop intercanviarem, però m'agrada no gastar massa, però depèn de què parlem. Si parlem de llibres i tot aquest, jo pagaré el preu que sigui. Si m'agrada un llibre que jo crec que està bé, i tant. I tu, ets garrepa? Sort en tenim dels mecenes que no ho són i fan possible tots aquests vídeos que fem. Pels que encara no sigueu mecenes, ja sabeu que per 5 euros al mes podeu accedir a 16 hores mensuals de xerrades en català per practicar la llengua? Només 5 euros al mes. Va, no sigueu garrepes. Però si 5 euros és massa, aquí sota, uns quants botons a la dreta del m'agrada, i trobareu un cor amb el símbol del dòlar a dintre, on ens pots donar, si vols, 1 euro. Tot suma. Et consideres garrepa o estalviadora? No, estalviadora, sí, estalviadora. Garrepa no, sí, és veritat. I per què? Doncs perquè vull que els meus diners condeixin el màxim possible. Vull que tot el que guanyo sigui que no vagi llançat. Estalvio poc, perquè em gasto bastant el que tinc. Però sí que tinc alguna cosa per dir, em dóna tranquil·litat, però no sóc gaire estalviadora. Amb els anys n'he après més que no pas de jove. Amb els anys, diguem-ne que valoro més el valor del diner, mal que no pas antigament. Sí, això potser sí. Amb el temps, la crisi, lògicament l'experiència, l'edat et fan mirar potser les coses d'una altra manera. A veure, ara mateix estalviador perquè la nostra intenció és comprar un pis d'aquí poc, si podem, i per això, sí. I et consideres estalviadora? Sí. Soc partidària de l'estalvi. Sí. En quin sentit? Que sempre va bé tenir un raconet, perquè no se sap mai el que pot passar. O sigui, no sóc de les que té i gasta tot, sinó que, a veure, tampoc és que tingui molts diners, però vull dir, sí que sempre va bé tenir algun remanent pel que pugui passar. Sí, també, sí. Però, bueno, són dos conceptes totalment diferents, jo crec. Estalviadora sí que ho soc, garrepa no. I per què són diferents? Perquè una cosa és estalviar... O sigui, jo crec que les coses són diferents perquè, per una banda, estalvies i el que tens estalviat, llavors la resta tu pots gastar. El que gastes és convidar la gent o decidir qui paga. Són coses diferents. Per força. Per força, perquè l'edat que tenim de vigilar. Ara, estalviar, en el món que estem ara, no es pot estalviar res. Sí, això sí, sobretot jo. Jo sempre miro de comprar adequadament, de no malgastar productes que no siguin de temporada, agafar coses del país. Sí, jo sóc estalviadora. Bueno, nosaltres sí que estalviàvem. Ara, que s'ha pujat tot, s'estalvia poc. Però sí. Ho intentem. Intentem, sí. Poder còpies et vas fent gran, com que penses, aviam que el dia de demà, si tinc d'anar a una residència, que els fills no ens tinguin d'ajudar. No, perquè haig d'estalviar, si no sé quant temps viviré. Poder anar tirant just i no endeutar-vos. Entens? Vull dir que gastar el mínim, però dintre les possibilitats de cada un que pugui tirar. No sóc estalviador perquè per què necessito estalviar si el futur és incert? Llavors, el futur ja me'l trobaré i els catalans sempre intentem viure el present, no el passat. El passat és cosa dels espanyols, el futur és nostre. I hi ha alguna anècdota, experiència personal que ens puguis explicar relacionada amb aquest tema? Per exemple, alguna cosa que sigui divertida, alguna experiència que haguis tingut relacionada amb el tema aquest de ser garrepa? Sí, critica'ns algun amic que tinguis per allà. A veure, jo no sóc gaire... Mira, tinc un amic que s'afeita fosques. Perquè diu que ja es coneix la cara, i que no cal gastar llum per afeitar-se. I s'afeita fosques, però bueno. Però bé ben afeitat o ja... Jo sempre l'he vist ben afeitat, vull dir que se la deu conèixer molt bé la cara. Sí. D'acord.
Mira, quan érem més joves, això, però típics viatges després dels exàmens o així, teníem un amic que anàvem al súper i ho havíem de comprar tot de marca blanca. Llavors, vivíem sota la seva dictadura, no? Quan érem un grup de 7 amics i sempre, hosti, depèn què compraves, no, això no sé què, clar, feies compte comuna, no? I aquesta potser sí. Aquest era bastant extrem, aquest noi. Sí. El meu cunyat és molt garrepa, però moltíssim, vull dir, això sí que... I ell mateix ho sap, Vull dir, no... Però bueno, anècdota sí, que ho sabem que des que era molt jovenet sempre ha sigut molt garrepa amb tot. Vull dir, no... I ens podries posar un exemple de què significa que és molt garrepa? Doncs, per exemple, el diari, encara que fos al millor del dia anterior, anar a la biblioteca a llegir per no haver-lo de comprar, per entendre'ns. Mira, tinc 4 fills i la gran és curiós perquè són de pares diferents i ella com que sempre ha tingut una economia, o sigui, li han pagat, el seu pare doncs, li ha pagat moltes coses i com que porta un... És joveneta, però sempre ha tingut molt el que ha volgut i en canvi li costa molt donar, o sigui, sí que diria és més del puny tancat, o sigui que... És que això de garrepa o no garrepa sempre són comparacions i llavors ho has de comparar amb què? Què agafes? Els impostos? Agafes la seguretat social? Agafes què? Com ho pots comparar? Perquè les coses, si no compares, no pots dir si ets o no ets. Ho has de dir amb el conjunt. Li costa fer regals i en canvi els altres, d'un altre pare, no és pas que no... Però potser han viscut una mica més... No han tingut tantes coses, que també Déu-n'hi-do, però els hi costa poc donar. O sigui, els altres... Júlia, vols això? O sigui, són més despresos. I és curiós, no? Jo, quan dono, no espero res a canvi, perquè si no ja no és donar, és una inversió. I quan rebo, si no m'ho espero, sempre estic content, per tant, sempre estic agraït. No sé, experiència de si un m'ha donat més o m'ha donat menys, és una cosa molt interioritzada i no t'ho podria dir. El meu germà, madre meva, recordo que sempre em demana diners. Quan me'ls demana, mai me'ls torna ell. M'estic a tornar els meus pares, perquè ell no vol gastar de lo seu, però sempre demana. Em fa molta ràbia. Ell pot demanar tot, jo demano una cosa i s'enfada amb mi. No puc estar amb ell, tio. És que entre germans ja se sap. Quan estàvem un grup de 8 persones i tothom estava a punt de fer, com es diu, repetir? Sí, de repartir. De repetir el compte per 8 i només un va dir però jo només vaig prendre aquest i tothom tenia que gastar, no sé, 30 minuts intentant calcular un compte de 8 persones al restaurant a les 10 del vespre, perquè per a mi és una mica tard. I era, per a mi era fatal. No, jo només volia, sortir. La meva germana també guanya molts diners i després diu, no, és que clar, si vaig a una ciutat així gran he de pagar per anar al lavabo, no sé què, i no puc perquè no tinc tants diners. Mentida. Però bueno. Per què penseu que diuen que els catalans són garrepes, si vosaltres ara mateix acabeu de... Coi, perquè tenen gelos dels catalans que són molt ben parits. Jo no veig altra explicació. És que els gelos fan fer moltes coses. No, que suposo que els catalans han sigut estalviadors, ja des de sempre, històricament. Ara, aviam, també hi ha molta part d'enveja de la resta d'estat i això, però nosaltres, en si, no crec que ho siguem. Són gelosos. Els de fora de Catalunya són gelosos. A veure, jo crec que també hi ha molts prejudicis i moltes coses que es diuen de nosaltres i que jo no dic que hi hagi catalans garrepes, segur que n'hi ha. O sigui, hi ha gent que efectivament potser porta un jersei 15 anys i té molts diners en el banc, no?, perquè el que sigui. I també és veritat que la gent quan es fa més gran també té més tendència a guardar més els diners, no? Jo penso que és un estereotip que se'ns diu. A veure, potser deu tenir referència en que és una de les regions més riques de l'estat espanyol i es deu associar amb això, potser.
No ho sé, tenim la fama aquesta d'estalviadors, potser, i això porta a ser garrepa, suposo, no ho sé, la veritat. Doncs perquè crec que la burgesia catalana era gent que treballava molt i que, per tant, volia que els seus diners s'aprofitessin al màxim i, per tant, no deixaven els diners de manera fàcil amb qualsevol tonteria. I fins aquí el vídeo d'avui. I vosaltres què en penseu? Els catalans són garrepes? Expliqueu-nos-ho en els comentaris, que ens encanta llegir-vos. I, per cert, no sigueu garrepes i feu-nos una donació. Adeu!